tarda des de Fòrum Episteme. Avui, per presentar-vos el català i el castellà, les autèntiques lliçons finlandeses de l'investigador suec Gabriel Heller Salgren, que ha tingut la gentilesa de deixar a mans de la Fundació aquestes traduccions. Un llibre que desmunta el mite educatiu a Finlàndia i explica el rerefons pel qual va erigir-se un mite educatiu, així com els motius que van impulsar la seva davallada. Corria l'any 2000, quan PISA va presentar els resultats del seu primer informe, que valora, com saben, els nivells dels alumnes de 15 anys amb 3 competències claus: matemàtiques, ciències i comprensió lectora. Per a sorpresa de tots, un petit país nòrdic donava el toc de campana i s'erigia com a model d'èxit educatiu. De manera que Finlàndia es convertia en el model a imitar. Aquests bons resultats van aixecar tota mena de raons atribuïdes en el seu conjunt a aquell aforisme que ens recorda l'arquitecte alemany Mies van der Rohe: menys és més. Menys exàmens, menys deures, menys rendició de comptes, menys competitivitat escolar, menys hores lectives, menys esforç, menys memòria. Uns arguments capgirats, segons Heller Salgren, i ben lluny del que la seva investigació i altres estudis demostren en aquesta monografia. Unes conclusions que apunten a la revolució pedagògica progressista com a factor de davallada precisament de Finlàndia. Simplificant, el mite finlandès no va ser resultat de les seves reformes educatives, on aquest menys s'erigia en clau de l'èxit, sinó ben contràriament, l'èxit va ser conseqüència d'una educació tradicional centrada en la figura del docent i amb un currículum clar, exigent i emparat en el coneixement. La resta és llegenda, segons es desprèn d'aquest llibre. L'investigador i assessor suec Gabriel Heller Salgren és especialista en economia aplicada, educació i política social. Ell és llicenciat en Ciències Polítiques i Socials per la Universitat de Cambridge i doctor en Filosofia per la London School of Economics. És autor de nombroses publicacions, com el llibre que presentem aquesta tarda i que va ser escrit el 2015. I avui presentem les seves versions catalana i espanyola i que poden baixar-se gratuïtament. Ho penjarem en el xat amb un enllaç a la part dreta de la seva pantalla i també poden accedir a la seva descàrrega a través del nostre web, fundacioepisteme.cat. Bé, per tal d'analitzar els arguments i dades que Heller Salgren ens ofereix en aquest llibre, comptem aquesta tarda amb la participació de Xavier Massó, president de la Fundació Episteme, i del seu secretari també, en Josep Oton. Bona tarda, Xavier, Josep. Hola, bona tarda. Bona tarda. El llibre ens ve a dir que tot el que s'havia dit fins ara sobre Finlàndia com a model d'èxit no només es correspon a les conseqüències d'una educació tradicional. Hem d'entendre que aquesta anàlisi anterior és errada, segons confirma l'autor. El que ja no s'acaba de digerir és que es continuï amb els mateixos arguments
quan Finlàndia comença a baixar els seus resultats a partir de 2009. Què en penseu? Sí, bueno, a veure, jo si de cas primer voldria fer, atès que la traducció al català l'he realitzada jo i l'espanyola o castellana he participat també una miqueta, jo només voldria d'entrada una prevenció o explicació prèvia en referència a un terme que apareix sobretot a partir del capítol quart, no? Quan parla del que ell identifica com el sistema educatiu tradicional, em ve a dir, que, a veure, que, clar, ell en anglès et diu behaviorist, és a dir, que això seria la traducció per conductista, un sistema conductista, enfront sistemes doncs, innovadors, la pedagogia progressista o progressiva, etc, que entenc que es basen en el constructivisme, no? Només per prevenir el lector, imagino que explícitament en el llibre es veu clarament a què es refereix, però que no s'està referint al conductisme psicològic. És a dir, no estem parlant del conductisme de Watson i de Skinner com a escola psicològica, sinó que el terme conductista, behavior, és conducta en anglès, però estem parlant de conducció, és a dir, més de qui condueix l'educació, qui dirigeix l'educació, que no pas del que serien en concret les teories del condicionament operant, etc, pròpies del conductisme. És a dir, ell oposa l'educació tradicional, que ell en diu centrada en el professor, centrada en el docent, a l'educació nova, constructivisme, centrada en l'alumne i en aspectes tals com l'autoaprenentatge, aprenentatge per descobriment, treball en grup, etc. És a dir, només aquesta prevenció d'entrada, perquè em sembla important de cara que no s'identifiqui, almenys no estrictament, quan parla d'escola conductista, com diem en la traducció, o conductista en castellà, no s'està referint ell exactament al que en podríem dir el paradigma psicològic del conductisme. No és aquest el cas. Vull dir, només aquesta prevenció d'entrada. I el que comentaves, Eva, de com és que segueix, com és que no es canvia, com és que tal, és una cosa que també sorprèn a l'autor. De fet, ell avui no pot estar aquí, però ens ha fet, està inclòs en el llibre que us baixareu, tant en el cas de la traducció catalana com de la castellana, un epíleg que ha fet especial per la traducció al català i al castellà. I allí el que d'alguna manera cita és com realment, diguem-ho així, entre cometes, les prediccions que ell feia el 2015, quan es va publicar aquest llibre, aquest monogràfic, vaja, hauríem de dir, que Finlàndia, de fet, portava 2 informes PISA davallant, una primera caiguda relativament suau i una segona, que ja va ser la del 2009 o el 2011, no ho recordo ara mateix, que és una miqueta més pronunciada. La predicció que d'alguna manera aventura és que de perseverar en les polítiques educatives que s'estaven aplicant, la davallada finlandesa, el declivi, proseguiria. El que ens ve a dir en aquest epíleg, que et dic, és inèdit, vull dir, no ens l'ha fet per la traducció, evidentment aquest declivi ha proseguit. Vull dir, per què no es canvia? Bueno, ell amb això no hi entra del tot. Ell més aviat es limita a descriure, a quantificar i a explicar el per què. Per tant, de moment deixem-ho aquí, el Josep a veure que et doni una miqueta també les seves impressions i anem entrant en matèria perquè n'hi ha molta, vull dir, és un llibre que realment, a veure, tot llibre té la seva història, no? Aleshores, aquest llibre jo recordo haver-lo llegit, que va estar premiat, va estar guardonat a la universitat, una fundació de la Universitat de Cambridge, i realment, a veure, jo que no el vaig llegir, esclar, encara estàvem a l'època del que se'n deia el turisme educatiu.
És a dir, uns anys abans, quan el Maragall era el conseller d'Educació, ell i tota una pleia d'assessors, conseller, etc., van anar a Finlàndia a visitar escoles, a veure com és que ho feien tan bé els finlandesos, i no van ser els únics, va ser una cosa, va haver un turisme educatiu a Finlàndia. Esclar, era un miratge. Això és després hi anirem entrant, però el que ve a dir en Gabriel Heller Salgren, amb dades, a més, no estrictament amb una qüestió de principis o d'opinions, dades i a més una múltiple bibliografia que acredita tots els estudis duts a terme, etc. Es limita a descriure, en aquest sentit, que realment era un miratge, és a dir, i que les explicacions que es van donar per diguem-ne, raonar l'èxit educatiu finlandès en els informes PISA no eren ni les que havien produït aquest èxit, sinó en tot cas i més aviat les causes de la posterior davallada que avui en dia ja és present. Josep, a tu què t'ha semblat la lectura d'aquest llibre? Justament comença, a més, explicant la sorpresa dels mateixos finlandesos davant de les primeres proves amb l'informe de l'any 2000 de PISA. Sí. Primer, el Xavier l'ha treballat molt més, ha parlat amb el Salgren, s'ha reunit també i coneix més el rerefons del llibre. Jo com a lector, vaig llegir el manuscrit abans de sortir de publicat, com a lector del llibre em crida l'atenció unes quantes coses i sobretot m'ajuda a entendre també què passa aquí, què passa a Catalunya o què passa amb el nostre propi sistema. Una primera cosa és el títol. El títol és molt encertat. Diu les autèntiques lliçons finlandeses. Té com un doble significat. D'una banda, quines són les lliçons que es fan a classe, és a dir, quines són les autèntiques, com són realment les classes, les lliçons, la impartició de docència a Finlàndia, i l'altre és quines són les lliçons que des de fora podem extreure del cas finlandès. Jo crec que aquest doble significat del títol també ens ajuda a entendre el llibre. I la conclusió que treus una miqueta, o la que tingui una miqueta, és una cosa, jo soc d'història, és que amb les ciències socials és fàcil construir mites. En les ciències experimentals també hi ha hagut mites. Jo recordo que quan posaven allò les sangoneres, les sangries, i que els metges ho seguien fent i els resultats eren nefastos, però ho seguien fent perquè hi havia aquella mentalitat de que algun autor hauria dit que allò era bo i se seguia fent. Això, amb les ciències experimentals, gràcies als experiments i la comprovació empírica, s'ha pogut superar, però amb les ciències humanes o amb les ciències socials no sempre és tan fàcil. No es poden fer experiments, les dades són molt complexes, evolucionen, etc. Llavors, jo crec que amb educació ens passa el mateix. Creem com una mena de mite, com una mena de gairebé una terra promesa, com una Ítaca, com una Arcàdia, i busquem un sistema econòmic, un sistema polític, un sistema pedagògic, i l'idealitzem. Jo crec que això és el que ens va passar a nosaltres, que sentíem parlar de Finlàndia i els programes de televisió, el turisme que hi deia, de gent que anava a Finlàndia a estudiar-ho, però també ens ho venien aquí com és que a Finlàndia en fan això, Vull dir una cosa. Això que diem de Finlàndia també va passar en Catalunya, que això no es coneix tant. Però jo també he sentit, i de gent, autoritats de política educativa nostres, que havien anat a no sé on i a no sé on, a altres països, i els havien parlat de les excel·lències del sistema educatiu català, que les té, però també sabem quines són les seves deficiències. És a dir, que de fora, potser algú escriu un article i presenta determinat tipus d'intervencions pedagògiques i ho escrius en una revista de l'impacte i poses 4 dades i realment que són coses que ningú està mentint, però no és tota la realitat, és una foto de la realitat. És aquí el que Salgren el que ens presenta és aquesta foto de la realitat finlandesa, aquesta idealització de Finlàndia, i el que fa, que jo penso que ho fa molt d'encert, és veure la complexitat de la societat finlandesa i del sistema educatiu i no atribuir aquells resultats
el que des de fora ho podem atribuir. O sigui, des de fora ho podem atribuir a determinat tipus d'intervencions didàctiques o de determinades polítiques educatives i ell presenta altres factors que són els que explicarien per què en aquell moment les dades eren molt bones i després ha decaigut. De manera que podríem dir, clar, malgrat aquella política educativa que semblava prou reeixida, que seria la causa de l'èxit, doncs ara les actuals dades estan demostrant que no és la causa de l'èxit, sinó tot ben al contrari, que les causes de l'èxit les hem de buscar amb altres factors. Si us sembla, anem a fer una petitíssima cronologia per situar el que ens explica Sallgren en el llibre. Estem partint de PISA 2000, primer informe on Finlàndia obté puntuacions i posicions molt altes en les 3 matèries, matemàtiques, ciències i comprensió lectora. Continua gairebé amb el primer o segon lloc en tots els camps durant el 2003 i el 2006 i ens trobem amb el pic, on comença ja la davallada, que mai s'acosta als nivells que estem nosaltres, tot s'ha de dir, però comencen a caure en aquest estadi, aquest pòdium que el lideraven consecutivament del 2000 al 2009, just aquest any. A partir del 2009 comencen a retrocedir en les seves puntuacions i en el següent PISA, recordem que PISA es publica cada 3 anys, estem doncs en el 2012, es presenten els resultats al desembre del 2013, Finlàndia cau d'una manera molt més pronunciada i mostra una caiguda consecutiva dels seus resultats. Fins i tot el 2016, recordem també que el llibre es publica el 2015, per tant, l'any següent, Finlàndia cau 37 punts de mitjana a PISA, que és l'equivalent de més d'un curs escolar. Bé, això també, encara, tot i que, i suposo que després d'això en parlarem perquè ell fa un toc d'atenció prou important, del parany que representa no extrapolar els resultats a l'hora d'imitar quan un país funciona amb un èxit educatiu, de dir, doncs mira, si estan fent això anem a copiar-ho, anem a fer-ho exactament, a veure si a nosaltres ens funciona. Diu, no, aquí hi ha moltes variables a tenir en compte, socials, culturals, econòmiques, polítiques, i no tot és extrapolable com si fos una calcomania. Però m'agradaria puntualitzar un tema que ell destaca, i és el tema de Suècia. Recordem també que és un investigador suec, el Heller Sallgren. Justament estem parlant que Finlàndia comença a caure els seus resultats l'any 2009. Bé, doncs Suècia, l'any 2010 concretament, comença a introduir un nou currículum nacional molt més exigent i centrat en el coneixement i comença a igualar Finlàndia. Fins i tot comença a desplaçar-la. De fet, tenim aquí una gràfica que ens va passar en aquest epíleg, on es mostra... Aquests serien els resultats, com comentàvem, on ja veieu que van pujant des de l'any 2000, 2003, 2006, i ja veieu com el 2009 passa, això és una mitjana de les 3 competències, passa de 553 punts a 543 i ja va caient consecutivament fins l'any 2018. I ara, si posem l'altra gràfica, veiem això que us explicava. Suècia comença a introduir mesures d'una educació, diguem-ne, més tradicional, amb un currículum molt més treballat i més exigent, i acaba, doncs, per igualar, si no superar, els resultats finlandesos. Sobre això, què n'opineu? És a dir, el currículum i l'exigència sembla, també després surten més estudis en el llibre que parlen d'altres aspectes d'exigència en els sistemes educatius que comencen a millorar,
sempre que s'aplica aquest grau d'exigència i s'oblida de que almenys és més, sinó que diu no, quan més millor. Què en penseu d'això? Sí, a veure, a mi, ella, una de les coses que emfasitza, al meu entendre molt coherentment, és la impossibilitat, si volem realment tenir un diagnòstic precís, ell el que ens ve a dir que d'això ens n'hem d'oblidar. És a dir, hi ha moltes variables que se'ns escapen. Clar, jo no explicaré el llibre aquí, no? Vull dir, el podeu llegir tots, etc. Però posa un exemple que a mi em sembla molt lúcid. Ell diu, de cara al que tot el que fem de vegades, doncs, a pontificar o a sacralitzar les estadístiques i uns determinats resultats. Clar, ell diu una cosa, diu, hi ha factors que a l'hora de valorar l'èxit educatiu d'un país o de l'altre i dels resultats que obté i tot això, hi ha factors que són irreductibles, vull dir que no els podem percebre. Diu, imaginem, per exemple, un país en el qual l'alumnat, per les raons que sigui, està molt especialment motivat. Esclar, dius, les estadístiques és de suposar que els resultats dels alumnes d'aquest país probablement serien superiors, gairebé amb tota seguretat, als de la resta de països on els alumnes no estarien tan motivats. Però, esclar, diu, aleshores, aquest èxit el podríem atribuir, com diu el cas de Finlàndia, curiosament, a que tenen menys hores de classe i un currículum més curt. Bé, diu, per aquesta regla de 3, això no és una conclusió vàlida, perquè també podríem dir que si tinguessin més hores de classe encara obtindrien millors resultats. És a dir, hi ha moltes variables aquí, molts factors que d'alguna manera se'ns escapen. Això, primera. Segona, hi ha també el perill de manllevar, com s'ha fet, o s'ha pretès fer, manllevar un determinat model, com era el model finlandès, i aplicar-lo a d'altres països, com podríem ser nosaltres o com podria ser qualsevol altre. Diu, a veure, esclar, el cas de Finlàndia té les seves peculiaritats. S'ha d'entendre el sistema econòmic, s'ha d'entendre l'evolució del sistema econòmic, cultural i l'històric. És a dir, a Finlàndia han confluït tota una sèrie de factors, històricament parlant força truculents, per cert, que han derivat i han evolucionat cap a un determinat model educatiu. A d'altres potser això no sigui aplicable. És a dir, amb d'altres condicionants, amb altres paràmetres culturals, probablement això no sigui aplicable i no funcioni, no? És a dir, hi ha aquests factors que són inaprehensibles, que no els podem acabar de captar. Per tant, manllevar, perquè en aquells moments allò és un model d'èxit, doncs no serveix, o com a mínim, ell diu, no serveix necessàriament. I segona, una qüestió que és igual d'important o potser més. I per mi és el caràcter històric que li dona en Gabriel Heller Sallgren a la qüestió educativa. Un aspecte, l'històric, que la veritat és que es troba a faltar per tot arreu en qualsevol informe, en qualsevol anàlisi o en qualsevol estudi dut a terme, diguem-ne, per la pedagogia oficial, que és més que diacrònica, ve a ser més aviat sincrònica. Clar, l'enfoc històric ens ajuda a entendre moltíssimes coses. Què s'entenia per professor, quin era el concepte, per què aquest alt estatus, aquest prestigi social del docent a Finlàndia des de pràcticament als començaments del segle XX? Per què això era així? Com ha evolucionat històricament aquest país, com entenia aquest país l'educació i quins eren els seus objectius, què comprenien per educació. Clar, tota una sèrie de factors que, evidentment, a molts altres llocs és diferent. No és un tema de si estan més pagats, menys pagats, no és aquesta la qüestió, sinó de quina era la funció d'acord amb la qual no solament els polítics, sinó els finlandesos
entenien el que havia de ser i d'allò que els havia d'aportar el seu sistema educatiu, cosa que, per exemple, i ho fa amb un contrast, que a més està estadísticament molt contrastat, amb la minoria sueca de Finlàndia. A l'actualitat, si no recordo malament, al voltant d'un 8% de la població finlandesa. Minoria sueca, suecoparlant, que a més constitueixen les elits econòmiques i socials i culturals tradicionals de Finlàndia, no? Una herència de quan Finlàndia era una possessió sueca, fins que el 1815 o 1812, no recordo ara, va passar a ser Rússia, fins al 1917, que és quan obté la independència. Clar, tots aquests factors, amb una combinació que, sens dubte, és complicada, ens poden explicar o ens poden donar raó, descriptivament parlant com a mínim, sobretot tenint en compte la història, de com ha evolucionat el sistema finlandès i per què és així. Ara, a l'hora d'atribuir-ne l'èxit, i aquesta és una de les qüestions claus amb les quals incideix en Shalgren, esclar, com no hi ha sentit històric, no hi ha sentit de la historicitat de la nostra societat avui en dia, es tendeix, sobretot des dels estudis que tants experts fan avui en dia, són absolutament sincrònics. Esclar, atribuïm Finlàndia, any 2000, 2003, 2006. Uns resultats brutals. Bueno, a què són deguts? Home, doncs al sistema educatiu que tenen. Bueno, doncs aquí això se'ns demostra, qui llegeixi el llibre amb deteniment podrà entendre per què això no és així. És a dir, és més aviat el resultat d'unes inèrcies anteriors. El sistema educatiu de Finlàndia s'havia canviat feia molt poc, no s'estava encara aplicant d'una manera total, perquè, bueno, hi havia una generació de professors que havien estat educats en una educació tradicional i que és la que impartien, etc. I més aviat, el sistema educatiu que tenia Finlàndia quan estava obtenint èxit educatiu és la causa de la seva ulterior davallada. No la raó de l'èxit. La raó de l'èxit estava en el sistema educatiu anterior, curiosament. Una cosa que, a més, és, acabo, molt perceptible a partir dels informes que també fa la OECD, que són els informes PIAAC. Els informes PIAAC valoren el mateix que fa PISA, amb diferències matemàtiques i comprensió lectora concretament, però per cohorts generacionals. I allí sí que pots veure l'evolució educativa que ha seguit un país. Esclar, allí es veu molt clar, no? Clar, si ho mirem directament només en el present i fem un tall en el present, atribuirem erròniament uns efectes a unes determinades causes que resulta que no ho són. I això és, en la tesi de Shalgren, i ho explica al meu entendre molt bé i molt raonadament, això és el que ha passat en Finlàndia, aquest miratge d'atribuir uns resultats a unes determinades polítiques educatives que encara no s'havien implantat plenament i que, en canvi, eren, o poden ser molt fàcilment, la raó que va propiciar les ulteriors davallades. Josep, parlava ara en Xavier de la figura del docent a Finlàndia, el que representava, que ho explica molt bé el Shalgren, fins i tot amb exemples de com funcionava una classe amb els alumnes en silenci, però interactuant amb el professor, fent preguntes, implicant-se, no mai parlant entre ells. També parla el Shalgren de com dins dels estaments finlandesos el docent ocupava, doncs era una figura clau comparada amb el metge, que també era una figura de prestigi, i en allà ningú posava en dubte l'autoritat del docent. És més, era una figura respectadíssima. Tu abans feies una comparativa amb Catalunya sobre la figura del docent, has escrit també sobre el tema. M'agradaria, en la mesura que puguis, com a historiador, que poguessis fer un paral·lelisme del que ha passat, com explica el Shalgren en el llibre,
què representa, què significa aquesta autoritat docent a Finlàndia, resultat posterior del seu èxit, i què és el que està passant amb la figura del docent en els països occidentals i més concretament en el nostre. Jo quan llegia el llibre, a mi em recordava molt l'experiència catalana dels anys 70, de les escoles de pedagogia activa. Perquè és diferent, però jo crec que és el que em planteja com l'escola com un element integrador de construcció d'una societat, d'un projecte cívic. I en aquest element són molt importants els docents. Són com aquests agents que participen en aquesta creació d'un projecte cívic i que no és només l'escola, és a dir, és un projecte social, és a dir, hi ha gairebé una militància de tota la societat. I això és el que va fer, diguéssim, progressar respecte als nivells educatius. I llavors és un ambient que està amb els docents i en les famílies. Després fan reformes educatives, però encara els hi dura aquesta figura del docent i de les famílies amb aquesta exigència i amb aquesta mentalitat de construir un projecte cívic. La cultura de l'esforç. Sí, la cultura de l'esforç. Perquè hi ha un desig de construir. I no és només què es fa a l'escola, quines activitats fem a l'escola. A mi em recorda als anys 70, d'aquelles escoles de Catalunya, que amb l'escola més tradicional van innovar molt, van fer una pedagogia activa i han tingut un èxit que se manifesta en el tipus de societat que ara tenim. Però què passa? Què era el que funcionava? Diguéssim, les metodologies educatives o aquesta mena d'ona col·lectiva, de militància, de motivació, de compromís, que una de les manifestacions és l'escola, però n'hi havia més, és a dir, des del lleure. És a dir, aquelles escoles que funcionaven tan bé i que portaven el català i la pedagogia activa i molts altres elements, ens ve la gran pregunta, això és extrapolable? Perquè aquest entusiasme educatiu del cas de Finlàndia o el cas nostre català dels anys 70 és extrapolable a tot el sistema, és extrapolable a altres països, és extrapolable a altres situacions. Per què? Perquè jo crec que estem molt desesperats. Sobretot a casa nostra veiem els resultats, els que estem a l'aula, veiem com van davallant, però jo crec que els polítics també miren les proves PISA i altres, les competències bàsiques, i veuen els resultats i llavors podem tenir la tentació de buscar una vareta màgica, aquesta és la metodologia clau. Doncs segurament no existeix la metodologia clau. Existeixen docents molt preparats que sabran escollir quina és la metodologia adequada en cada moment. Jo crec que aquesta és la qüestió clau. És a dir, que els docents siguin els que sàpiguin gestionar els coneixements i les metodologies d'acord amb la realitat que tenen. Que allò que funciona bé a Finlàndia o pot funcionar bé en les escoles dels anys 70 a Catalunya, potser amb la meva realitat concreta d'aquest altre tipus de barri no funciona tan bé. I això fa falta un professional que digui, mira, ara amb aquests alumnes, ara el que va millor és això. Clar, amb alumnes molt motivats per la família, per l'ambient. També explico una cosa de Finlàndia que a mi em recorda el cas espanyol, no només català espanyol, el desarrollismo. A l'època del desarrollismo, de creixement econòmic, és més fàcil estudiar, entre cometes, perquè tu veus a la teva família que està progressant socialment i veus que si tu estudies, fas un esforç en l'estudi i després podràs prosperar socialment. Això passava a Finlàndia i és el que ens va passar a nosaltres i també el cas espanyol i català va haver-hi un salt qualitatiu enorme de la societat, un avenç cultural enorme. Sí, és indiscutible. I després què diu? Que després, quan ve l'època de prosperitat, baixen els rendiments. Perquè els alumnes, com ja viuen prou bé, no veuen la necessitat de l'esforç. Això ho explica el Salguin respecte al cas finlandès i també penso que és una de les coses que ens passa a nosaltres. Jo, si em permets, Josep, un complement respecte al que estàs dient, i estic completament d'acord, i és que precisament en els informes PIAC, que són els que estableixen, són unes proves PISA, per dir-ho així,
per cohorts generacionals. Clar, aquí no participava, no hi havia informes PISA, els teams a Espanya no participava, almenys encara això, els 60 no... Esclar, és curiós que resulta que fins al 1996 els primers informes PIA, com va per generacions, agafaven fins als 65 anys, em sembla que és, o fins als 70, no ho recordo. Esclar, els últims països eren Espanya i Corea del Sud, dels que estaven valorats, la generació de 65 anys. Parlo dels PIAC del 2007, em sembla que era, o 2010, no recordo, 2010 em fa l'efecte. Bueno, clar, els últims. En els següents, fins al 1996, els països que es comprovava generacionalment més ràpid avancen i més pugen són Espanya i Corea del Sud. Època de desenvolupisme en el nostre cas, claríssimament, i a Corea del Sud també. Quan s'atura el creixement espanyol? El 95-96. S'estabilitza i cap al 97-98 comença la davallada. L'efecte l'OCSE, es diu. Però també un canvi social, lògicament, és a dir, que sí, que és cert. I una altra cosa, clar, a l'hora de copiar o de manllevar, a mi em recorda una miqueta el que va comentar en un webinar que vam organitzar també i que també ho va dir en el Congrés del novembre l'exministre d'Educació de Portugal, Nuno Crato. Clar, quan ell parlava dels resultats i dels informes PISA, diu, és que, a veure, potser aquí el que hauríem de mirar no són les recomanacions que ens dona l'OSD, sinó quins són els països més ben col·locats que estan per damunt en el rànquing i què és el que fan aquests països. Diu, perquè si ho observeu, veureu que són precisament els que no segueixen les recomanacions de l'OSD. Clar, sempre aplicant-ho allò mutatis mutandis, és a dir, diuen Salgren, tu no pots copiar, no pots importar directament el sistema educatiu finlandès ni com no pots importar el coreà, no? Lògicament. Només era per complementar en aquest sentit. Perdona la interrupció. Sí, no. Molt la dient. El Salgren, per exemple, en el llibre parla d'una expressió, diu correlacions artificioses. És a dir, perquè, clar, quan veiem dades, sobretot quan juguem amb macrodades, jo no dic que els investigadors, els professionals, els que fan textos, articles acadèmics ho facin malament. Jo el que dic és que el que després arriba amb els titulars i el que ens entra la mentalitat són correlacions artificioses. És a dir, aquest país resulta, que tu comentaves, que els resultats són bons i que resulta que és que fan jornada, jo què sé, partida, o coses d'aquestes. Sí. És com si ara féssim aquí, miréssim els alumnes de Catalunya i els resultats segons els noms. Segurament trobaríem, jo què sé, que els Pols, els Arnaus, les Laies, les Aines, les Bertes, tenen millors notes que alumnes que tenen altres noms. Per no entrar en conflicte no dir quins noms. Però el tema no és el nom. Perquè si no, canvies el nom dels alumnes i s'ha acabat el problema. És molt caricaturès el que estic dient. Però sí que és que milloren i resulta que fan, no sé, comencen les classes a les 8 o el que sigui. I potser són dos elements que hi ha una correlació artificiosa, no és causa-efecte, hi ha una correlació. Hi ha la coincidència, però no és causa-efecte. La causa és perquè els Pols i els Arnaus suposadament tenen millors notes que els que es diuen d'una altra manera. I aquest és un altre element i on és anar més al fons. Llavors, jo deia que estem com desesperats, els que estem a l'aula perquè veus els nivells, els polítics perquè veuen els resultats de PISA i els empresaris o que sigui, diuen, escolta, que no tenim mà d'obra o que sigui, i busquem la solució màgica. Però clar, no és que si l'escola a partir de demà aplica tal mètode o tal metodologia canviarà tot. Va d'una altra manera. Jo recordo, quan vam fer les primeres competències bàsiques al meu centre,
i ens va venir l'inspector a renyar, ens va comparar els nostres resultats amb un altre centre, no? I li va dir a la cap d'estudis que què pensàvem fer nosaltres per millorar els resultats, no? Quina decisió es podia prendre per valorar els resultats. Evidentment, ell el que volia és que nosaltres diguéssim no, doncs ara farem les classes d'aquesta manera, no? I la meva cap d'estudis, que té molt sentit de l'humor, la cap d'estudis li va dir, tinc una idea. Si vols que millorem els resultats, porta'ns aquells alumnes aquí i els nostres allà. Perquè segurament els resultats responen als alumnes que tens. Influeix, evidentment, la metodologia, per descomptat, però quan algú té uns resultats bons, mirem quin tipus de famílies, quin tipus de nivell viuen a casa seva, si tenen una bona biblioteca, hi ha tota una sèrie de nivells que són extraeducatius i que repercuteixen en l'educació. Nosaltres tenim com una imatge de que l'escola canviarà el món. Està molt bé i hem d'anar cap aquí, però és el món el que determina com és l'escola. Jo crec que això és el que ve a explicar el Sahlgren amb els seus exemples de com la societat finlandesa va necessitar construir-se i aleshores va engegar una dinàmica social en la qual estan compromès les famílies, els docents, de construcció i per tant, va ser la societat que va empènyer l'escola. Després, quan van començar a canviar les coses a l'escola i fer-ho, diguem-ho, més modernet, que no és més modernet, no és més modernet. O sigui, un modernet, amb perdó, és estructurar bé els coneixements. Això és un modern. O altre, allò espontani, és la selva. Esclar, és que... Sí. És com s'aprenia abans del sistema escolar, no? D'una manera espontània, sense que els continguts estiguessin estructurats, etc. Un modern, l'avenç en el coneixement, és estructurar els coneixements i donar-li una seqüència lògica. En el cas d'història, que és el meu, la seqüència cronològica. I cada disciplina té la seva seqüència lògica. Però això espontani que sobre la marxa anem aprenent és el sistema preescolar, és abans de la institució de l'escola. Vull dir que no és una cosa moderna. Un modern és aprendre a estructurar-ho i això costa molt. Que de tant en tant es poden fer coses, com s'ha fet tota la vida, des dels crèdits de síntesi i tal, interdisciplinars, desestructurar una miqueta per tornar a ordenar, per tornar a endreçar, d'acord. Però el coneixement s'ha de donar estructurat, si no, no entra. No entra. Si em permeteu... Sí, no només volia introduir per això que estava comentant el Josep i insistint una mica en el que el Sahlgren ens adverteix en el seu llibre, de no caure en aquest miratge, de no tractar d'imitar al 100% allò que pensem. Primera perquè, clar, i més en el món d'avui, costa molt separar el que és la informació, que en aquest cas aniria de la mà de la investigació que ell proposa, a través d'estudis que presenta, del que seria la interpretació que aniria de la mà de la ideologia o dels interessos, en aquest cas, polítics i amb el conjunt i el ventall de variables que se'ns escapen, com ell explica, que poden ser històriques, culturals, econòmiques, etc. Si tractem de separar el gra de la palla, és a dir, si agafem un model d'èxit i diem què és el que funciona aquí, quin seria l'artèria principal que ens permet fer una transfusió, si em permeteu la metàfora, de com irrigar el nostre sistema educatiu amb metodologies i amb contrastació que funcioni independentment de les variables que ens puguin acompanyar. I en aquest cas sí que m'agradaria expressar una que surt en el llibre, que està associada al professor Víctor Levi, que diu que ha mostrat, per exemple, que amb més temps d'instrucció puja el rendiment a PISA i que fins i tot encara puja més amb un fort control a l'hora de la rendició de comptes. I continua, diu, altres investigadors han detectat també que l'augment de deures escolars té un efecte positiu a PISA i a TIMSS. Bé, això, independentment de les variables que ens puguin acompanyar
amb totes les diferències i discrepàncies que puguin haver-hi, ja no només d'un estat a l'altre, sinó d'una autonomia a l'altra, això sembla que sí que és un bon cos comú com per saber que si fem servir un currículum estructurat, si hi posem uns deures, és a dir, si ens acostem a un nivell d'exigència, després cadascú l'adaptarà com vulgui, però com una columna vertebral del sistema educatiu, sí que acompanyat amb informació de la mà de la investigació és més difícil que ens equivoquem. Què en penseu? A veure, sí, esclar, sempre que tinguem present en què ha de consistir un sistema educatiu. És a dir, Salgrin deixa bastant clar que es tracta fonamentalment les coses de la transmissió de coneixements. És a dir, l'oposició que fa entre l'escola tradicional centrada en el professor, el docent que ensenya, i el model constructivista, que a Finlàndia també es va començar a aplicar, més a poc perquè els professors s'hi van oposar molt fortament, fins que es van anar jubilant, no es va aplicar plenament, i és quan Finlàndia comença a decaure. Que això és una relació causa-efecte, ho demostra. I a més cita fins i tot un exemple que ja existia prèviament, que és l'exemple del Quebec. O sigui, la davallada que al cap de 3-4 anys hi ha amb coneixements matemàtics entre l'alumnat, quan es decideix aplicar el constructivisme com a teoria educativa, és brutal. I més brutal era com més temps havia estat l'alumne sota una escola constructivista. Esclar, això és un fet. El gran problema és que probablement els defensors de la innovació educativa, entre cometes, probablement, encara que no ho diguin així, no consideren tan important que un sistema educatiu es dediqui a ensenyar. Però si realment la pretensió i l'aspiració d'un sistema educatiu és la transmissió, com deia Hannah Arendt, a la qual cita també en Salgrin, no? És la transmissió de la tradició, perquè el nostre coneixement és tradició al capdavall. Si aquest és l'objectiu, és inevitable que hi hagi d'haver un control quantitatiu d'allò que s'aprèn, si s'aprèn el que s'ha hagut d'aprendre, un tempus i, sobretot, com deies tu mateixa, el que se'n diu un currículum estructurat. Perquè és que dona la casualitat que el coneixement humà és estructurat. I aquesta estructuració no ha sigut fàcil. Han estat uns quants mil·lennis fins que hem anat pautant, estructurant el coneixement. Qui es pensi com sosté el constructivisme, ho cita Salgrin, ho cita Mario Bunge i ho citen 15.000 més. Qui es pensi que el coneixement no es pot transmetre, sinó que només es transmet informació, aquest és l'enunciat fonamental del constructivisme, evidentment, jo puc opinar que està molt equivocat, però és que evidentment entendrà, equivocat i, a veure, per mi claríssim, però és que tampoc aleshores considerarà que la funció de l'escola sigui transmetre coneixements. Per tant, quin rendiment de comptes has de demanar si qui es construeix el coneixement és el propi alumne? Per definició és impossible. O sigui, jo puc demanar una rendició de comptes de dir, bueno, si m'has après les matemàtiques que et tocava aprendre. Després discutirem si són les que havien de ser o si el currículum era excessiu o si era tot el que vulguem. Però d'entrada el principi fonamental és aquest. I sí que hi ha una relació causa-efecte entre l'abandonament del principi de l'escola tradicional en el sentit de centrada en el professor com a subjecte agent i l'alumne com a subjecte pacient, és a dir, un docent-discent. Quan dic subjecte pacient m'estic referint a una posició sintàctica, no a passivitat de l'alumne quan a tal, pot ser molt actiu, vull dir, no estic dient això. Esclar, llevat d'això, òbviament, hi ha una relació causa-efecte. Sabran menys perquè hauran après menys perquè no se'ls hi haurà ensenyat. Simplement, no t'hi truco. Sí,
jo crec que el llibre de Sargent és molt bo perquè estem tan acostumats a que, entre cometes, se'ns adoctrini, no? I que se'ns presentin dades i evidències empíriques o no sé què, o estudis i tal, de que el constructivisme és el bo i el conductisme o el no sé què és el dimoni, d'acord? I ell presenta altres estudis i explica el cas finlandès, però també presenta altres, com el de Quebec, no? I altres estudis. Vull dir, que t'arma, diguéssim, de dades per saber. Jo tampoc seria allò radical on està el dimoni, no? Si el conductisme o el constructivisme, no? Sinó el que deia abans, vull dir, l'importància és el paper del professorat, que fa falta professors molt formats, que en sàpiguin molt i que tinguin molta experiència i que sàpiguin, perquè jo crec que majoritàriament l'ensenyament ha de ser estructurat, majoritàriament, si voleu dir que és tradicional, que es digui el que vulgui. Com voleu, però ha d'haver un ordre. Avui explico la primera lliçó, demà la segona, demà la tercera, passaré la quarta, perquè si no, si començo per la quarta, no podem entendre la primera. Que potser de tant en tant puc fer activitats més obertes. Doncs és molt bo. Jo soc d'història, repeteixo, i diverses vegades, però una cosa és que jo expliqui el relat de la Segona Guerra Mundial i l'has d'explicar jo, amb causes, no sé què, quins són qui participa, tal, i després puc fer alguna activitat més, entre cometes, constructivista, posant fonts, fonts històriques, fonts primàries, fonts secundàries, i que aprenguin a extreure conclusions. Això és un exercici molt bo, però no tot pot ser això. No hi ha temps. Hem de construir el relat, hem de donar el relat fet i reforçar-lo amb exercicis i activitats de reforç, etc. Però després també hem de fer alguna activitat perquè després a la vida puguin fer aquest exercici de diverses fonts i extreure conclusions, que és la feina. Però no podem fer que les classes d'història és ensenyar als nens a ser historiadors. No, hem d'ensenyar història. Podem fer algun exercici de com treballa un historiador o un filòsof, el Xavier és de filosofia. És a dir, hem d'explicar què han dit els filòsofs. De tant en tant podem fer algun exercici perquè filosofin. Però clar, si només filosofen sense saber què s'ha filosofat abans, serà un desastre. Jo crec que d'alguna manera se'ns enganya. I que, jo ho sento, jo trobo horrorós la LOMLOE, perquè clar, és una llei que et diu, no sé, una sèrie de coses i dius, però deixa'm a mi, que jo soc el professional, jo conec aquests alumnes. Porto molts anys en aquesta aula, ara em vindrà algú de fora a dir-me com haig de fer. Evidentment, sempre estic obert a aportacions noves, i jo quan parlo amb els meus companys n'aprenc i faig formació i llegeixo, etc. Però que es determini, ho trobo molt perillós, des de l'Estat, des de la institució, que és com haig d'ensenyar, és com perillós, penso jo. Bueno, clar que és perillós, esclar. Jo, de totes maneres, Josep, no oblidem que la LOMLOE és relativament recent i és, evidentment, per mi una llei aberrant educativament parlant. Però és que la LEC, la Llei d'Educació de Catalunya, en el seu preàmbul, estableix el constructivisme explícitament com la metodologia i el model educatiu que haurà d'aplicar tot professor a Catalunya. Compte que això és molt greu. Perquè és alguna cosa així com si ara es decidís que a la sanitat tots els metges hauran de ser homeòpates, Vull dir, i què passa amb el que no és homeòpata? Bueno, doncs no sé, vull dir... Sí, no. Però per això està molt bé el llibre de Sargent, perquè nosaltres atribuïm a l'èxit de Finlàndia a unes pedagogies, entre cometes, constructivistes o actives, és que ja no... És que les paraules traeixen la realitat, O sigui, amb un model que és suposadament innovador, etc. I, en canvi, el Sargent el que ens demostra, o ens mostra, si més no, és que aquest èxit educatiu, aquest èxit dels resultats, venen d'una societat que defensa uns valors, aquesta societat en construcció, i ell parla d'un concepte, el SISU, que és la determinació, força interna, la resolució, la perseverança durant els temps difícils, és l'ètica del deure, aquesta societat que s'estava construint, amenaçada, diguéssim, clar, que sorgeix a les guerres mundials, té el veí, que és la Rússia, que ja sabem que és Rússia ara, Ells ho tenen allà al costat,
I davant d'això s'articulen i creen l'escola, no? I hi ha una embranzida des del punt de vista de la família i sobretot de donar prestigi al professorat i construeixen l'escola per construir una societat, un projecte cívic. Clar, després, quan introdueixen aquestes suposades innovacions i tal, és quan veiem, que ens ensenyava abans l'Eva, aquesta gràfica de com els resultats comencen a baixar. Clar, nosaltres encara estem somiant, diguéssim, amb les nostres lleis i tal, que sí, que si introduint aquestes pedagogies aconseguirem millorar. Que potser sí, històricament, aquí va passar, però va passar amb nens que es deien, perdoneu, Pol, Arnau, Laia, etc. Nens que a casa seva tenien llibres, que parlaven de temes culturals, que anaven d'excursió, que els pares els portaven als museus, i que hi havia una base de coneixement i doncs l'escola es podia permetre el luxe, diguéssim, de fer activitats més obertes. I també, que jo conec aquestes... Clar, i també... Però, a veure, sí, però és que precisament si alguna funció té l'escola és la de ser un catalitzador d'aquestes diferències d'origen. És a dir, als Pol potser no cal que se'ls ensenyin arrels quadrades, però els Jonathan sí. I dic els Jonathan perquè així ens entenem, esclar. I el que no val és que aleshores es digui, bueno, si no pren arrels quadrades, ja va al seu ritme ell, ja va fent. No. Això és una autèntica agressió social per la via educativa. I això és el que s'està fent. Esclar, si hi ha un currículum organitzat, si hi ha un currículum estructurat, tu pots aleshores establir, com diu un dels professors que entrevista el Saldrin al llibre, diu, el currículum ha de ser quelcom estructurat. Diu, ja és prou caòtic el món. Diu, els alumnes hem de portar el criteri per tal de poder posar una miqueta d'ordre en el caos. Això és el coneixement humà i aquest és... A veure, esclar, si resulta que jo dic, no, sí, com tu deies, uns que poden tenir, per raons culturals, d'origen social i econòmic, la possibilitat de sortir-se'n sols, sí, però és que, bueno, si se'n surten sols potser no faria falta l'escola. El problema és que l'escola fa falta per tots plegats perquè hem d'assegurar que hi hagi uns mínims, un mínim espai comú, oi? Esclar, aleshores és molt... El que vull dir és que, dic a títol personal, això no ho diu exactament, tot i que ho insinua en Saldrin, no? És molt capciós pretendre que cadascú prengui per si mateix o que no cal que tu tranquil... No, a veure, Suècia, com comentava l'Eva fa un moment. A veure, els tres coneixem a una altra pedagoga sueca, per cert, que és la Ingrid Enqvist. Ingrid Enqvist es queixava molt del sistema suec precisament a les èpoques que Suècia era la ventafocs educativa gairebé de tota Europa. ¿Por qué? Porque no enseñan, allí en las escuelas no se enseña, entonces el que tiene una buena familia pues va a una escuela privada que le enseñan cursos de repàs, que actualment surten estadístiques que aquí a Catalunya i a tota Espanya en general estan augmentant espectacularment les classes particulars. Per què? Perquè a l'escola no s'ensenya. Aquest és el gran problema. Aleshores, un currículum estructurat i amb uns nivells d'exigència és fonamental. I allí sí que realment en el llibre es veu bastant clar el constructivisme resulta, si volem resultats, resulta educativament parlant contraproduent. Ara, si com diu el Saldrin, el que volem és que siguin feliços, doncs, bueno, potser sí, però esclar, aquí la cosa grinyola, entenc jo, no sé. Un petit parèntesi, si us sembla bé, són 7:15, és l'hora del bloc que animem als nostres espectadors i assistents a participar. Ens agradaria molt rebre les vostres preguntes i comentaris. També recordar-vos que teniu al xat l'enllaç a la pàgina web on podeu descarregar el llibre en 3 formats, en PDF per llegir
tant en el mòbil com a l'ordinador, com allà on vulgueu, amb aquest arxiu de PDF, i amb el format digital d'EPUB i de MOBI, en les seves versions castellana i catalana, segons entreu al web, ja sabeu, a l'ES o al CAT, i en allà trobareu les 3 versions per descarregar el llibre. Penso que ja tenim una intervenció de l'Albert Bota, que diu molt bé la informació, també pels exemples il·lustratius, com els dels resultats coincidents amb segons quins noms. En el cas de les sangoneres, cal dir que avui formem part del protocol en el tractament de grans traumes, accidents, etc. A Würzburg, Baviera, o a Eisenstadt, a Àustria, la farmàcia de l'hospital subministra sangoneres criades en condicions asèptiques perquè només tenen efectes locals més beneficiosos que no pas un tractament amb anticoagulants. Molt bé? Doncs queda aquest comentari sanitari. Agraïm a l'Albert aquest comentari. Però descomptat. Suposo que tu no entenc. Ni estic ni a favor ni en contra de sangoneres. Jo crec que tots tenim en ment que s'aplicaven sistemes mèdics que no havien provat en tots els casos la seva eficàcia, però per inèrcia mental se seguien aplicant. Jo, en respecte per les sangoneres, si resulta que són tan beneficioses, tot el meu respecte per les sangoneres. Molt bé, el David pregunta per què Estònia està superant a Finlàndia a PISA, en els seus resultats de PISA. Bueno, a veure, començo jo i després segueixes. A veure, remetent-nos al llibre d'en Salgerin, jo crec que està claríssim. Per les mateixes raons que quan Suècia estava davallant, Finlàndia estava pujant, ara està davallant Finlàndia i està pujant Estònia. Per què? Doncs perquè Estònia segueix encara, és un país més econòmicament retrasat en quant a postindustrialització que Finlàndia. Hi ha una cultura de l'esforç probablement encara molt més arrelada. El mateix Salgerin, quan va venir a les jornades de secundària del mes d'abril passat, va dir que Estònia pràcticament segueix aplicant el model educatiu soviètic, és a dir, un model, se'n dirà el que es vulgui, però que és d'exigència i d'impartició acadèmica de continguts, i tal vegada, si aquestes seqüències sincròniques, però amb asincronia temporal, per dir-ho així, realment es compleixen, probablement el dia que Estònia arribi a l'estatus econòmic de Finlàndia, començaria a davallar. Això d'alguna manera seria... Actualment, perquè a Estònia hi ha un sistema educatiu tradicional que imparteix continguts i això sintonitza amb un país que encara no està en unes quotes de benestar i en el qual hi ha una cultura de l'esforç i una idea, doncs, de, diguem-ho així, entre cometes, de redempció en l'escola. Sí, jo no soc especialista en PISA, per tant, conec relativament poc, i no vull caure amb el que acabo de criticar de Finlàndia, que diu, la clau és aquesta, perquè jo d'Estònia, per el poc que sé, és això, que és l'escola més d'ensenyament. És que a mi no m'agrada dir tradicional, perquè és que sembla que diguis no sé què, no? Però a veure, Josep, tradicional també és dormir i ningú es carregarà el tema del descans perquè sigui una tradició. Sí. Que no passa res. Vull dir dues coses d'Estònia. Una, que no sé si és veritat, però m'havien comentat, que estan introduint les noves tecnologies de manera molt potent, que això no sé si farà baixar els resultats, tal vegada, a veure... Perquè el Salgerin ho especifica de Finlàndia, que en la introducció de les xarxes de les tecnologies ha fet davallar els de joc. Per tant, és possible que a Estònia acabi passant el mateix o no, o que les dades que jo tinc no siguin correctes. Però hi ha una dada que he estudiat jo d'Estònia i que crec que és molt, molt, molt important i cal recordar-la, la tinc escrita a un article d'Episteme, i és que els nivells més baixos de matemàtiques d'Estònia són equiparables als nivells més alts
del país que va a la cua de PISA. Què vol dir? Que quan un sistema funciona, que és el cas d'Estònia, funciona o dona bons resultats, no sé si funciona o no, però dona bons resultats, clar, els bons pugen molt, però és que els dolents, perdó, perquè és un terme políticament incorrecte, els que no donen els mateixos resultats, d'acord? No es queden tan enrere. És a dir, també pugen. Això és equitat. A veure, tothom sap... Això és equitat. A veure, qualsevol que siguem docents sap que si tu tens un grup bo amb 4 o 5 alumnes bons, tiren del grup. Això ho hem vist tots. En canvi, si aquests 4 o 5 bons no hi són, i hi ha 4 o 5, diguem-ho, dolents, també tiren del grup. O sigui, això és així, vaja. Pregunta també el... Sí, digues. No, que tot un sistema educatiu estigui donant bons resultats, per entendre'ns, amb els alumnes que en un altre context quedarien despenjats, home, això fa que ens el mirem amb bons ulls. Sí, digues, Eva, perdona. No, el David que també pregunta per què els polítics fan un cas omís a les dades contrastades que estan en el llibre del Sálgrin i que esteu comentant. Això els hi hauríem de preguntar amb ells, no? Sí. Jo et diria, em puc equivocar, evidentment, jo diria, que no les coneixen. D'acord? Jo crec que més d'un polític s'enduria una sorpresa si llegís el llibre del Sálgrin. O sigui, perquè molt sovint els polítics tenen molts temes damunt la taula, els hi passen informes, els hi passen uns dossiers de premsa i tal, han de prendre decisió molt ràpida i no, per entendre's, entre cometes, no poden aprofundir en els temes. I si qui els prepara els dossiers i els dona la informació, es deixa portar per un determinat corrent, doncs la informació que tenen és una. Jo, sincerament, dubto que determinats polítics sàpiguen qui és el Sálgrin, l'hagin llegit i hagin llegit altres autors. I si els llegeixen, igual pensaran que són del partit contrari, que per tant nosaltres la nostra opció política és aquesta i al partit contrari ens no farem l'agenda del partit, d'acord? Perquè a vegades és molt de reacció contra l'oposició, contra oposició a govern, no? I a vegades, si el partit ho fa així, nosaltres ho farem al revés. Jo penso que hi ha una part d'aquesta que és de pura ignorància, no en el sentit pejoratiu, sinó de desconeixement. L'altra, perquè jo he conegut polítics molt llestos i molt ben preparats, però que en el seu moment políticament s'ha optat per una línia i el que se mueve no sale en la foto. I s'ha de seguir en aquella línia. Encara que, i això ho veiem amb l'educació i ho veiem en altres àmbits de la vida social, que un determinat partit en determinat moment es posiciona per una opció del tema que sigui i ja està. No pot tirar enrere perquè seria contradir el que ja havien dit. I és un problema, diguéssim, dels partits polítics. Millor els partits polítics que altres versions, però a vegades els partits polítics es posicionen i tu has de fer el que diu el partit i no el que les dades t'estan dient. Sí, això és cert i d'alguna manera sempre ha passat, però potser abans hi havia aquell punt d'honor de dir sí, he de seguir la línia política, però si sóc el responsable de sanitat o d'educació, alguna cosa he d'aportar, he de proporcionar que sigui bona i que tingui uns resultats que la ciutadania després pugui valorar. Jo només volia fer una petita observació en funció del que tu deies abans, Josep, sobre aquest engranatge social que estaves descrivint de la societat finlandesa, d'abans dels informes PISA, i és una de les qüestions que llegint el llibre em va sortir, perquè, clar, aquest és un problema que tenim a dia d'avui global, és a dir, avui les societats no estan cohesionades, justament per aquest sentit que comentaves de polarització, ara contestant al David,
que si un diu, jo dic bé, perquè tot es medeix en termes electorals i, a més, de molt curt termini, no? Les seves valoracions. I, a més, aquesta, diguem, no em moc de la fila, no sigui que em quedi sense lloc al poder, això, doncs, adobat per la cada vegada fragmentació social que s'està donant, jo penso que també, que no és un problema nostre, que és un problema de les societats actuals, no? Almenys a Occident. Home, és un problema de difícil resolució, perquè com estructurar un currículum, un sistema educatiu troncalment intel·ligent i ambiciós en una societat que es cau a trossos, per entendre'ns, no? Si hi ha els seus polítics, que són els que haurien de posar ordre, estan d'aquella manera, no? Jo sóc una miqueta més mal pensat, Jo no crec que sigui ignorància bondadosa. Jo diria que és ignorància culpable. És a dir, jo no... De fet, per una raó molt simple. Jo no veig diferències substantives entre cap diferent color polític pel que fa als temes, insisteixo i reitero, substantius educativament parlant. Veig molta gesticulació, veig molta discussió, veig molt de teatre en les qüestions epidèrmiques, en les qüestions perifèriques. Però en allò que afecta nuclearment el concepte de sistema educatiu i quina és la funció i les finalitats de l'educació, jo penso que el debat està tancat o l'han volgut donar per tancat. Per això no llegeixen el Salgrin. Ja tenen el seu consigliere particular que els diu el que han de fer per tal i per caure bé i per ser amables i per etcètera, etcètera. Jo és que no veig diferències substantives entre les polítiques educatives de cap partit que hagi estat al poder, ni a Catalunya ni a Espanya. Ho sento molt, però és una cosa que estic disposat a debatre quan faci falta. Però us dic que substantivament no hi són. Jo em temo que, a veure, hi ha una cosa que se'n diu ideologia o adoctrinament a l'ensenyament. És inevitable que hi hagi algun tipus d'ideologia. En una democràcia això no és problema, perquè la seva difusió no està ni sistematitzada ni programada. És accidental i igual que n'hi ha una, hi haurà una altra, no? El problema és quan està sistematitzada i organitzada, programada i única. És clar, si del sistema educatiu decauen els continguts de coneixement, l'únic que queda és precisament l'adoctrinament, la ideologia, la pura forma sense continguts que s'omple amb continguts que no són de coneixement, és a dir, una enginyeria social, vaja. Aleshores, jo, a veure, la ignorància innocent dels polítics, Josep, ho sento molt, però no la veig. O sigui, o són ignorants... La Clara Muñoz també ens està amb en Xavier i pregunta... Exacte, com si li hagués contestat, efectivament, sí. Diu, de debò els polítics ignoren la finalitat d'aquestes decisions que prenen? Ens queda un quart d'hora. Podríem abordar una miqueta aquest tema, si no, surten de col·laterals, excel·lent. Però és un tema que a nosaltres, com a fundació, ens afecta molt directament. I la raó és que quan et trobes en un oasi polític a l'hora de... Perdó, en un desert polític a l'hora de prendre decisions davant, per exemple, dels resultats que s'obtenen en matèria educativa, al final és inevitable que pensis que som les persones, els professionals, les entitats civils i privades qui hem de fer alguna cosa. És a dir, que no sé si hem de tirar la tovallola perquè a nivell sindical, per exemple, totes les reivindicacions que feu, m'és igual al sindicat que sigui, no estic parlant en concret dels professors de secundària. El que sí que veiem és que l'acció sindical, per exemple,
acaba amb pocs guanys de cara a la institució educativa o a la seva qualitat. Llavors, potser ens hauríem de plantejar d'organitzar-nos d'una manera més sòlida a nivell nacional, a nivell internacional, perquè és que és un problema que afecta a la pràctica totalitat dels països occidentals. Avui estem parlant de Heller-Salgin, no? Però hi ha molts d'altres autors i sobretot gent seriosa, amb una solidesa intel·lectual i investigadora important, que cada vegada ens estan oferint més dades i més recursos per destripar l'ideologia. Potser simplement es queda en una taula rasa d'interessos, perquè la ideologia fins i tot, home, arriba a un punt que la ideologia també ha de tenir un cos darrere, un cos interpretatiu sobre la realitat que t'envolta, encara que sigui més maca o més bonica als ulls de cadascú, però ha de tenir una certa solidesa. Depèn de si ets l'ideòleg o si ets l'ideologitzat. No és el mateix. Llavors, què tenim? Polítics ideòlegs o ideologitzats? A veure, és que la impartició d'una determinada doctrina, m'explico, si jo el que pretenc és que una persona no aprengui matemàtiques, és per alguna raó. Hi ha un paràgraf molt famós, el 1793, de Víctor Hugo, quan el marquès de Lantenac, que està organitzant el que va ser després, per cert, la guerra de la Vendée, durant la Revolució Francesa, amb un dels seus servents li encarrega que memoritzi, per cert, memoritzi els missatges que ha de donar als diferents sectors, perquè quan arribi el senyal, doncs es talli la insurrecció, la insurrecció que històricament va ser la insurrecció de la Vendée. Esclar, llavors li pregunta al seu servent d'aquells fidel, feudal de tota la vida, li pregunta, diu, saps llegir? Diu, no. I l'aristòcrata respon, molt millor. Una persona que sap llegir és un problema. Bé, clar, a veure, no. Pot semblar molt radicalitzat dit així, però pensem-ho bé o com a mínim mirem-nos-ho, si voleu, més cínicament. No cal mirar-s'ho tan ideològicament. Quina necessitat té el polític que l'empresari que contracti algú per carregar caixes als estants de qualsevol supermercat sigui un àvid lector de Virgili? Cap ni una. Què entenem per educació? La preparació per guanyar-se la vida professionalment en un lloc de treball? O entenem alguna cosa més? O entenem com el model educatiu il·lustrat, que certament és per poder-te guanyar la vida, però també hi ha una idea de formació integral de la persona, de formació de l'esperit, també. Esclar, si només el volem funcional, una persona que sap llegir pot ser un destorb en segons quins casos. Si entenem que una persona, kantianament parlant, per exemple, és un fi en si mateixa i no un mitjà, mai serà un destorb una persona que tingui criteri. És això. Aleshores, esclar, aquí hi ha un dilema. Això és un perill, Xavier, perquè, clar, s'ha fet, permeteu-me el paral·lelisme que s'ha fet sempre i que s'està fent darrerament amb els mitjans de comunicació, amb la manca de transparència i de llibertat d'informació que es dona a la premsa, sobretot occidental, cada vegada més orientada a servir a interessos que a informar, i hi ha molta literatura sobre això, del mal que això, a la llarga, ocasiona en qualsevol sistema democràtic, perquè això atempta directament al nucli de qualsevol estat de dret que s'erigeixi una democràcia i que necessiti funcionar. És que una democràcia no pot funcionar així, simplement, exacte. De la mateixa manera, succeeix
amb el tema educatiu. Si nosaltres el que estem fent com a polítics és generar ciutadans sense cap pensament ni acció crítica respecte al poder, que seria, amb el paral·lelisme que he fet servir amb els mitjans de comunicació, el mateix, al final el que estem fent és carregar-nos com a polítics els nostres futurs llocs de treball, perquè la democràcia corre un perill extrem. I t'ho deixo, Josep. Sí, no, el debat aquest és molt interessant, vull dir, el Xavier ja ho sap, per mi la frase aquella és no atribueixis a la malícia el que potser només és producte d'estupidesa. També. Ho admeto. A vegades, decisions, bueno, van com van. Però el que seria interessant és preguntar-li a Salgrim. Ell que ha estudiat el sistema finlandès, en algun moment que tinguem amb ell, com ja interactuarem en algun moment amb ell, com pot ser que un sistema que funcionava, que dona uns resultats, com és que fan aquest canvi a aquestes coses més innovadores, constructivistes, etc., i els resultats estan caient. És a dir, ell, des de la seva recerca i coneixent el cas finlandès i la política finlandesa i com funciona, per què s'han introduït els canvis? Jo crec que és una de les preguntes que li podríem fer en algun moment i com alguna vegada o altra o intervindrà en un webinar amb nosaltres o el tornarem a portar o escriurà el que sigui, jo penso que seria una pregunta molt interessant. Perquè jo sí que crec en el mimetisme, és a dir, com els de Finlàndia ho fan, nosaltres ho fem, i com nosaltres ho fem, ho fan a Amèrica Llatina. Perquè recordeu-vos que la LOCSE, que aquí podem dir el que pensem de la LOCSE, que va ser la destrucció d'aquest coneixement més estructurat i començar a desarticular el sistema educatiu, s'ha copiat a Amèrica Llatina. Sí, cert. I per cert, la van portar els mateixos, Allí han estat César Coll, Álvaro Marchesi, ha estat a Amèrica Llatina, Sí, que d'alguna manera nosaltres hem estat la Finlàndia d'Amèrica Llatina. Que se'ls ha venut, a Espanya estan fent això, fem-ho també nosaltres. Vull dir que hi ha això de mirar de reüll els països que considerem més avançats o més de referència i anem copiant el que fan altres països quan potser no funciona. I el pitjor és que quan algú li dius no, és que això no funciona, doncs això ets tradicionalista o antiquat o anacrònic o professaurio. El problema també moltes vegades deriva de la negació del problema, no? Ho diuen els metges, per exemple, o els psiquiatres amb el tema de les addiccions. Si un no comença reconeixent que té una addicció i que té un problema, és impossible arribar a la seva curació. I l'altre dia estava veient al Collège de France, que es va fer una trobada educativa molt interessant, on participava, per cert, també l'exministre portuguès Nuno Crato, i apareixia el ministre d'Educació francès dient d'una manera molt clara i sense les anells al terra ni res, que m'agradaria sentir-ho d'aquí, de la ministra d'Educació. Escolti, això no està funcionant. Els resultats de les proves nacionals i internacionals ens indiquen que això va malament. Això és un primer pas. Jo no sé després quines polítiques sí que va explicar, quines línies pensava seguir. Una d'elles, per exemple, era la lectura, de la qual hi va posar molt d'èmfasi, i, evidentment, sembla, pel que va dir, que alguna cosa han de remoure i que estan certament preocupats. Ara, si aquí el que estem dient és que això funciona fantàsticament bé, que, clar, no hi ha fracàs escolar, perquè com que aprova tothom, doncs ja s'ha acabat el problema del fracàs escolar, que els nens són més feliços perquè no fan deures, perquè no tenen exàmens. Clar, aquest és una diferència de gestió, jo crec que crucial. És a dir, una qüestió és dir, escolta, senyors, això no funciona, i l'altre és dir, no, si és que això està funcionant meravellosament bé. De totes maneres, alguna pista s'hi dona el Salgrim, sobre la pregunta que has fet inicialment. El que passa que és una miqueta fatalista. O sigui, ell vindria a dir que un determinat nivell de benestar comporta un abandonament
de l'esforç per l'educació. Mhm. Vindria a haver-hi una miqueta pessimisticament platònic en aquest sentit. De fet, fins i tot ho apunta, perquè Suècia portava davallant des dels anys 70 o a partir dels 80 i parla de les últimes crisis econòmiques que hi ha hagut, cita en un moment donat, doncs ara no recordo si és la del... crec que és la del 93, com, clar, Noruega se'n salva, ell compara els països escandinaus en aquest cas, Noruega se'n salva perquè es troba petroli. Deu ser la del 73, perdó, doncs. Noruega se'n surt de la crisi o apenes la pateix, perquè com es descobreix petroli a la Mar del Nord, se'n surt. Però a Suècia la colpeix particularment també, a Finlàndia més, perquè està... Clar, què passa durant aquest temps, aquests tros de temps que a Suècia es retallen els serveis socials, el benestar, etc. Doncs que els resultats educatius augmenten. I quan torna a recuperar-se, comencen a disminuir. Són dades, no hi ha principis aquí, però compte, perquè pistes sí que en donen en aquest sentit. Molt bé, doncs anem acabant. Tenim uns 3 comentaris. La Irene Murcia, que des d'aquí li enviem una abraçada ben forta, que ha trobat molt interessant i que ara mateix es descarrega les autèntiques lliçons finlandeses. Una abraçada, Irene. La Clara diu que potser el paradigma econòmic que demanda de l'escola, la preparació d'empleables, es troba en el seu ocàs. És possible perquè, sí, realment el paradigma social i internacional apunta a que potser alguna cosa d'aquesta n'hi ha, no? I acabem amb la Margalida Llompart, que diu: estic d'acord amb gairebé tot el que s'ha dit, però voldria puntualitzar que a Finlàndia les escoles tenen autonomia real. És a dir, hi pot haver escoles modernetes, però també n'hi ha que imparteixen coneixements i en els quals els alumnes fan deures i exàmens. També s'ha de tenir en compte que a Finlàndia les proves per accedir a la universitat pública, perquè la universitat privada no existeix, són realment selectives. No com aquí, que gairebé tots els alumnes les aproven. Això implica que a Finlàndia un alumne que vulgui accedir a la universitat ha d'haver cursat nivells preuniversitaris exigents. Aquí, els centres de batxillerat competeixen a inflar notes per a captar alumnes. I ja que hi som, a Finlàndia no es creen més places universitàries que les que el mercat laboral pot absorbir. I això permet que els titulats universitaris siguin els que realment ho poden fer millor. Doncs una anàlisi molt interessant, Margalida. No sé si voleu concloure amb aquests 2 comentaris darrers. Josep, Xavier? No, jo si de cas només recomanar fervorosament la lectura del llibre que, en nom de la Fundació Episteme, oferim al públic en general i al professorat en especial les traduccions al català i al castellà d'un llibre que, a veure, hem considerat que és fonamental, malgrat que ha estat també moltes vegades intencionadament ignorat. I no és endebades. Hi ha raons per les quals determinades veritats potser resulta més còmode senzillament no burxar-hi gaire. Jo crec que recomanar-ho de veritat i que se'n gaudeixi de la lectura perquè realment és un llibre molt interessant. Sí, jo també recomano la lectura del llibre. Això que diu la Margarida, de les proves selectives de la universitat, clar, és que tu pots fer el sistema que vulguis. Si després els teus alumnes han d'arribar a la universitat, t'has d'espavilar i pots fer coses, és que ja no sé si tradicionals i modernetes o que sigui, però és que t'has d'espavilar i veus el que funciona i el que no funciona. El problema és que no hi ha una avaluació, una metaavaluació, una avaluació de tot el sistema. És a dir, els indicadors són molt qualitatius. No,
proves externes homogènies que fa que la gent sap si està aprenent o no està aprenent. I vull acabar amb una frase que ho hem dit diverses vegades, de la felicitat. Clar, això de la felicitat és molt relatiu, perquè tots tenim per experiència que som feliços quan ens hem esforçat i hem assolit alguna cosa, o no. És a dir, quan tot ens ho regala no sé què, el nen malcriat no és feliç. No, esclar que no. I, per tant, algunes formes d'aquestes de pedagogia que semblen que ho important és la felicitat, sí, però és que els meus alumnes són feliços quan han entrenat, no? O els alumnes que jo tinc que són esportistes i que han assolit una marca, el que sigui, perquè s'han esforçat i són molt feliços. Genera frustració, sí, però també aprenen a gestionar la frustració i s'han frustrat això, però després han aconseguit l'altre. Vull dir que a l'escola això de l'esforç també implica felicitat. Molt bé, doncs, Josep, Xavier, moltíssimes gràcies per les vostres valoracions, aportacions i tertúlia. Moltes gràcies també a tots vosaltres per la vostra assistència, que és fonamental per nosaltres, com sempre, recordar-vos un cop més que us podeu baixar el llibre en 3 formats diferents, tant en català com en castellà, a través del nostre web, i avançar-vos que el mes vinent estarem en un tema molt especial, sobretot per aquells docents que es dediquin a la ciència, però també jo, per exemple, que soc de lletres, per mi és un tema absolutament fascinant, perquè anem a parlar de les ciències de l'espai. Anem a parlar amb un professional, amb una experiència brutal a l'ESA, a l'Agència Espacial Europea, sobre el món de l'espai, com està en aquests moments i quina ha estat la seva experiència al llarg d'aquests anys. Un tema molt, molt interessant que qui tingui el gust de compartir-lo amb nosaltres, serà per nosaltres tot un plaer. Moltes gràcies i molt bon vespre a tothom. Fins aviat.